Les Balears han tingut la millor temporada baixa dels darrers 6 anys. La xifra de turistes ha augmentat quasi un 22% durant els primers 3 mesos de l'any, si la comparam amb la del 2014. Només el mes de març, 438.000 persones van visitar les illes. Creix especialment el total de turistes estrangers, un 27% el mes passat, segons l'Institut d'Estadística de les Balears. Menorca és l'illa on més s'incrementa l'arribada de visitants, més d'un 70%.